Molt bé, bon dia. En primer lloc, agrair al Col·legi Oficial de Metges de Barcelona i al Síndic de Greuges l'organització d'aquesta jornada. Un agraïment especial al doctor Tolchinsky perquè el Dia Internacional de Suport a les Víctimes de la Tortura hauria de servir per això també, per donar veu a les víctimes i als supervivents de la tortura. I també vull agrair a totes aquelles persones i organitzacions que cada dia lluiten per tal d'eradicar la tortura, molt especialment a la Coordinadora Catalana per la Prevenció de la Tortura i la seva feina en aquest camí. Jornades com aquestes penso que ens posen, és un petit pas, però sí que és un pas important en l'eradicació d'aquesta lacra que és la tortura. Per situar la magnitud del problema, i em refereixo, agafo una mica el fil del Jaume Saura quan ha dit que no ficaria el dit a la nafra, i la meva intenció, i entre cometes, sí que és ficar el dit a la nafra. Perquè d'alguna manera veure les coses que fem bé, però veure aquelles coses que no fem tan bé, ens serveix per prendre consciència, per revisar-nos i per canviar i tenir millors pràctiques. Si revisem què diuen els informes, en els últims 10 anys, per situar el que us deia, la tortura no és una cosa que succeeix a molts quilòmetres ni que va succeir molts anys. En els darrers 10 anys s'han presentat en l'estat espanyol 6.621 denúncies per tortures o maltractaments. En l'últim informe de la Coordinadora per la Prevenció de la Tortura, referent a l'any 2013, que va ser publicat fa just ara un any, s'havien recollit 527 denúncies per agressions i maltractaments. I per altra banda tenim les persones nouvingudes, refugiats, demandants d'asil, que venen en moltes ocasions amb històries de tortura en el seu país d'origen. I quin és el paper dels metges en tot això? Doncs tenim un paper molt important. Els professionals de la salut tenim el deure moral de protegir la salut tant física com emocional de les persones, especialment d'aquelles més vulnerables. I en el tema que avui tractem, quines són les persones més vulnerables o que estan més en risc de patir tortura o maltractaments? Doncs aquelles que es troben en situació de privació de llibertat, les persones detingudes. Els metges hauríem de ser, tots els metges, els garants dels drets humans, d'acord amb la nostra actuació, i en aquest sentit es manifesten tant les associacions mèdiques mundials com els diferents òrgans de prevenció de la tortura. El personal sanitari té un important paper tant en la prevenció, en la detecció, en la documentació i investigació eficaç, sense oblidar la reparació del dany a la víctima, l'assistència sanitària, si és necessària, la rehabilitació i el seu acompanyament. Pel que fa a la prevenció, els metges podem jugar un paper important en el que són les visites preventives i monitoreig als llocs de detenció. Aquestes visites es fan sense previ avís, a diferents hores del dia i de la nit, en llocs on hi ha persones privades de llibertat. El que intenten és veure les condicions, establir riscos i elaborar informes que puguin ajudar les autoritats a millorar aquestes condicions. Aquestes visites poden ser fetes o es produeixen tant per organismes internacionals com l'SPT, que és l'organisme de Nacions Unides, o bé pel Comitè Europeu de la Prevenció de la Tortura. Però també al nostre país aquesta funció de visites preventives és el càrrec del Mecanisme Català de la Prevenció de la Tortura. Què podem fer els metges aquí? Doncs bé, elaborar quines són les condicions, quins impactes en la salut poden tenir les condicions de detenció, diferents llocs, quina és l'assistència que reben les persones detingudes, si és adequada, i també aportar la nostra experiència en quant a l'elaboració d'informes i de recomanacions. En aquest sentit hi ha és un díptic, diuen, però en realitat és un document molt interessant de l'associació de l'APT, de l'Associació per la Prevenció de la Tortura, que explica quin hauria de ser el paper dels professionals de la salut en aquestes visites preventives i de monitoreig. En quant a la detecció, el reconeixement mèdic de les persones detingudes i la posterior elaboració del parte de lesions, en cas que hàgim observat alguna lesió, representa un important instrument en el que seria la detecció de maltractaments
i denunciar. En moltes ocasions aquest document serà el que estarà més temporalment a prop dels fets succeïts. I no hem d'oblidar que moltes vegades, en poques setmanes, no queden senyals o que les senyals que queden poden ser molt inespecífiques. Per tant, tot el que reflectim en aquest informe té un valor molt important. Posteriorment ja es podran fer altres peritacions, però aquesta primera, la que està a prop del moment dels fets, és una importància primordial. I com fem els metges la detecció? Doncs com ho fem amb moltes altres coses. Fem una entrevista i fem un examen mèdic. I jo el que us volia dir és què diuen els estàndards internacionals i què diuen els organismes internacionals de prevenció de la tortura de com han de ser aquests exàmens mèdics. El protocol d'Istanbul diu que l'examen s'ha de realitzar en privat, sempre, sense personal de custòdia i sense policia. Que aquest personal de custòdia no ha d'estar ni en la sala d'exploració, però que tampoc han d'estar en les zones d'abast visual o auditiu on es trobi la persona. El pacient ha d'estar lliure de restriccions, les manilles o altres mitjans de subjecció. L'única excepció que es contempla en això seria quan existeixi una sospita justificada de risc. I en aquesta situació s'hauria de deixar constància en l'informe mèdic de en quines persones s'ha produït l'exploració, si hi havia presents membres de la policia o bé personal de custòdia, i si s'ha realitzat amb restriccions físiques. En l'informe que va realitzar en l'última visita al Comitè Europeu per la Prevenció de la Tortura, la delegació va observar que els reconeixements mèdics, tant a les comissaries com als centres de salut, es realitzaven en presència de la policia. I conclou i fa unes recomanacions dient que no hi ha raó que justifiqui la presència sistemàtica de la policia durant els reconeixements mèdics. Recorda que la seva presència sistemàtica posa i vulnera la confidencialitat mèdica i que des d'un punt de vista de seguretat resulta normalment innecessària. Sí que diu si hi ha una situació de risc, però després ens registreu. En quant als partes de lesions, per tal que un parte de lesió sigui eficaç i s'ajusti a uns estàndards de qualitat, hauria de seguir uns mínims, abans han dit potser uns mínims imprescindibles, doncs uns mínims, uns estàndards mínims. Tant el Comitè de la Convenció de Nacions Unides contra la Tortura com el Comitè per la Prevenció de la Tortura del Consell d'Europa han formulat en diferents ocasions recomanacions al govern espanyol respecte a la necessitat de millorar la documentació mèdica a les al·legacions de maltractaments en persones privades de llibertat. Aquestes recomanacions d'aquesta limitació en la informació mèdica que donem fan referència tant a les assistències primàries i d'urgències com als informes dels metges forenses. És que he d'anar passant per aquí, que no tinc el pulsador. Els partes de lesions. Doncs existeixen pocs estudis, en realitat, en el nostre país sobre quina és la qualitat d'aquests partes de lesions. S'ha fet un estudi, però són sobretot en referència a la violència de gènere. Es va veure, era un estudi que es feia amb partes de lesions en els serveis d'atenció primària i d'urgències. I tots aquests estudis van coincidir en què hi havia una mala o deficient complementació de les dades entre un 40 i un 60% dels partes. O sigui que quasi en la meitat dels casos estem fent uns partes de lesions justets. Especialment en el que feia com relataven els fets, com es descrivien les lesions, moltes vegades policontusions, que és una cosa que surten molt en els partes, hematomes, però no diuen ni on ni com és la mida. Poca referència a qui és el presumpte agressor i poca descripció del que era el mecanisme causal i en cap cas un estudi de compatibilitat de veure si allò que nosaltres estem veient i allò que explica té una compatibilitat. Aleshores, l'any passat es va entregar un informe
un estudi que s'havia fet, elaborat per metges i psiquiatres i forenses, i que va ser lliurat al Defensor del Pueblo, un estudi sobre els partes de lesions en persones privades de llibertat. Aquests professionals van estar revisant informes de partes de lesions de persones que havien manifestat maltractaments i revisaven què és el que passava amb aquests informes. I el que veuen és que aquests partes estan incomplets, que hi ha una descripció inadequada de les lesions i que a més la descripció és incompleta. Ells busquen quines poden ser les causes de que no hi hagi aquesta complimentació, perquè en principi nosaltres no fem les coses malament perquè sí. Aleshores, entre les causes que troben, veuen les sobrecàrregues assistencials, que penso que no els puc dir res sobre això, els serveis d'urgència tant hospitalària com a atenció primària sobresaturats, el desconeixement de la importància que té omplir adequadament un parte de lesions perquè posteriorment es pugui investigar si aquests fets o el que al·lega la persona s'ha d'investigar en algun òrgan judicial, la manca de formació, molt important, sobretot en el que seria la descripció en medicina legal a l'hora de poder descriure com són unes lesions. Aquest estudi que també el que dona és quins mínims hauria de contenir un parte de lesions d'una persona que nosaltres visitem en un servei d'urgències d'un metge forense i que està al·legant que ha rebut maltractaments. Les dades del personal facultatiu, les dades d'afiliació, que això ens surten per defecte, els antecedents personals, com en qualsevol història, la persona o persones causants de les lesions, exposició dels fets i sempre que es pugui, el text textual del que ens diu la persona, si cal entrecomillat, però tot allò, i el lloc, si és possible, el lloc, la data i l'hora d'on s'ha produït el maltractament. Ha de contenir una exploració física amb detall de les lesions, una exploració del seu estat psicològic, diagnòstic, pronòstic, recomanacions, el pla d'actuació, i aquí el protocol d'Istanbul i aquest estudi sobre els partes de lesions que fa unes recomanacions per tots els centres de salut és que ens mullem. No som jutges, no estem jutjant. L'únic que ens diuen és: feu un judici, això que esteu veient és compatible o no és compatible amb el que està explicant? Ja li tocarà a un altre òrgan jutjar això, però que nosaltres donem com a experts, com a professionals, el nostre grau de compatibilitat. Aquí se li ha d'entregar aquest parte de lesions i aquí els mecanismes internacionals tornen a fer recomanacions. El parte de lesions es queda una a la història clínica, un s'envia al jutjat i l'altre se li dona a la persona i tornen a fer recomanacions en no s'ha d'entregar el parte ni a l'informe mèdic, al personal de custòdia ni a la policia. En quant a la documentació i investigació, aquí aniré molt ràpida, perquè ja ho han explicat. Les directrius internacionals, els estàndards internacionals diuen que la investigació i documentació s'ha de fer mitjançant el protocol d'Istanbul. A pesar del seu caràcter internacional, el protocol d'Istanbul en el nostre país és pràcticament desconegut. De fet, s'estan fent formacions i per això se celebren jornades com aquesta, mica en mica, per anar fent una conscienciació i una formació i capacitació dels professionals de la salut. En el nostre país, al contrari que en països del nostre entorn, el protocol d'Istanbul no s'utilitza d'una manera més o menys rutinària, no forma part de cap currículum ni de les facultats de dret ni de medicina, al contrari que en altres països propers com Portugal, i la seva aplicació, com us deia, és molt justa. Els organismes internacionals, el CPT, havien fet referències en els seus informes any rere any sobre les deficiències que s'havien trobat en els informes metges forenses, sobretot en els informes dels metges forenses de l'Audiència Nacional.
i feia unes recomanacions específiques pels metges forenses, que haurien de ser els garants dels drets humans de les persones detingudes, conforme que recordessin l'obligatorietat de que realitzessin i emetessin els seus informes mèdics o certificats conformes als requeriments del protocol d'Istanbul. És veritat que existeix un protocol del Ministeri de Justícia de l'any de 1997 que està catalogat d'absolutament que li falten dades i que no compleix cap estàndard internacional, i existeixen altres protocols, com ja ha dit el doctor Medallo, el de l'Institut Basc de Medicina Legal. I en referència a això, un estudi que havien fet el doctor Morentin, que és un forense de l'Institut Basc de Medicina Legal, en companyia d'altres forenses bascos i danesos, havien analitzat la qualitat de més de 1.000 informes que havien elaborat els metges forenses de l'Audiència Nacional. Molt breument, perquè ja estic acabant, el que veien en analitzar aquests informes és en totes les persones que havien al·legat maltractament o tortura durant la detenció incomunicada, d'aquests informes, en un 70% no estava especificat o no constava o no hi havia informació suficient sobre què és el que els hi havia passat, ni descripció de les lesions, coses tipus, diu que l'han colpejat, però no hi havia una exploració o una exploració mèdica on digués si hi havia alguna lesió. En cap informe d'aquest estudi dels metges forenses de l'Audiència Nacional havia una conclusió del grau de compatibilitat o correlació o de probabilitat d'allò que havia passat. Només un 2% havia utilitzat el protocol del Ministeri de Justícia, que és d'obligat compliment, només un 2%, i en cap cas s'havia fet servir el protocol d'Istanbul, encara que era conegut pels metges de l'Audiència Nacional. I amb això, les conclusions. Jo, a pesar de tot, soc optimista i penso que la nostra professió, aquesta de vetllar per la salut de les persones, és ampliable a molts altres àmbits. Existeixen instruments i protocols per l'avaluació de la tortura, però què ens passa als metges? Doncs com a molta altra gent de la societat, però que ens manca coneixement en aquests instruments, ens manca conèixer que existeixen aquests protocols, ens manca conèixer i formació en el protocol d'Istanbul, la formació continuada, bàsica en tota la nostra activitat. I per una altra banda, i aquesta és la manca d'implicació dels professionals sanitaris, i això ho faig com a crítica a tots i a totes, en les organitzacions de defensa dels drets humans. Jo me'n recordo, fa molts anys, en una xerrada que coincidia amb la que era la directora de l'IRCT, una de les organitzacions de sanitaris, de personal sanitari més importants que elabora les guies que complimenten el protocol d'Istanbul, i la directora em deia: i a la teva organització quants metges sou? I jo li vaig dir, doncs de moment mig, perquè jo estava en formació. I és una cosa que sempre he pensat, per què en les altres organitzacions, en altres països de drets humans, ONGs, i a nivell internacional els metges formen part i aquí no? És una pregunta que us deixo. Moltes gràcies.